Avui ens hem reunit precisament en aquesta trobada que ha estat promocionada per la CUS, en aquest cas, per la Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, per tal de fer tots plegats, és a dir, aquelles associacions que avui ens hem reunit precisament via internet per fer una mena d'avaluació, per fer una mena de recull de les tasques que desenvolupen a Catalunya les diferents associacions de consumidors. La nostra societat de consum ha crescut i està creixent actualment de manera exponencial, així com els diferents mecanismes que tenim al nostre abast de defensa de les persones consumidores. Especialment, aquesta tasca recau, en aquest cas, en cadascun de vosaltres com a representants de les diferents associacions. Associacions que estan constituïdes precisament per desenvolupar diferents accions en funció d'objectius determinats orientats al perfil de cadascuna de les associacions i, evidentment, objectius definits en cadascuna dels vostres estatuts fundacionals. Llavors, el que farem d'entrada serà donar la paraula a la primera de les associacions. L'ordre és indiferent, no té cap importància, per tal que ens feu una primera aproximació al vostre històric, a qui sou, què feu, de manera molt breu, sisplau. I, per exemple, comencem amb el Josep Lluís Nueno de Facua. Endavant, Josep Lluís, sisplau. Facua va néixer a Sevilla, estem parlant de l'any 1983. No tenia presència a Catalunya, era una organització d'àmbit estatal, però operava estrictament des de Sevilla. El 2010 es va fer una enquesta del diferent grau de coneixement que tenien les persones consumidores de les associacions de consumidors. Hi havia un nombre de socis important a Catalunya i es va entendre que es podia formar l'associació aquí, federada, no una associació independent, federada a l'organització estatal Facua, però des de 2010 tenim Facua Catalunya. Són d'àmbit generalista, és a dir, no toquem una tecla en particular, sinó que abarquem totes les branques del consum. I la nostra activitat, bàsicament, tenim molta activitat a través d'internet. És a dir, això ve una mica amb l'ADN de l'organització, no? Com que va néixer a Sevilla, doncs era impossible atendre a consumidors de la resta de l'Estat si no era a través d'internet. Això ha continuat així, és a dir, tenim seu a Barcelona actualment, tenim delegacions a Tarragona, Lleida i Girona, però bàsicament el gruix dels nostres associats i les nostres reclamacions són a través d'internet. Per tant, no ens ha sorprès gaire aquest canvi que hem viscut l'últim any. Si teniu interès en conèixer alguna cosa en particular, doncs m'ho deieu. No, en principi és correcte, ja el que volíem és aquesta petita presentació. Sisplau, Carme Sabater, fes una petita presentació de qui sou, què feu, com treballeu a nivell d'activitat, etc. Nosaltres vam néixer als anys 70, o sigui que fa també, com algunes de les que hi sou també aquí, fa molts anys, i va néixer exclusivament en l'àmbit sanitari per donar servei a les persones que eren usuàries de la sanitat i tenien moltes dificultats. En l'any 82 aproximadament es veu que la Carme Serarós, que va ser qui la va fundar, doncs el senyor Pere Carbonell i Fita, que tots recordem, que va fer l'Institut Català del Consum, es va posar en contacte amb la Carme perquè també, a banda que fos especialitzada, també entrés dintre del món, diguéssim, de les associacions de consumidors generalistes. Què va passar? Doncs que, evidentment, la salut és transversal. I després ja vam arribar al 2006, on els nostres estatuts es van ampliar perquè sí que som especialistes en salut i serveis socials, però també en alimentació i en la part que correspon de consum. A grans trets és això, i per això ara ens diem, a banda de Coordinadora d'Usuaris de la Sanitat, que es pot fer servir o no, els diem CUS, Salut, Consum i Alimentació. Molt bé, gràcies, Carme. Jordi Tarruella, endavant, sisplau, fes-nos una petita aproximació a qui sou, què és ADICAE, com funciona, en quin camp, quines activitats desenvolupeu. Bona tarda. Jo soc el vicepresident d'AICEC ADICAE, Jordi Tarruella.
I Adicae va néixer fa més de 30 anys a Saragossa i llavors es va decidir en el seu dia expandir-se a totes les comunitats de l'estat espanyol i la Ceuta i Melilla. Nosaltres fa 20 anys que hi estem, que és Aifec Adicae, i som una associació especialista en temes financers, d'assegurances, però ens interessen molt els grans temes del consum perquè en el tercer congrés vam decidir incidir en aquests casos. Per què? Perquè la potència que té la nostra associació ens fa que puguem ser importants en aquests temes. No volem ser generalistes, però tot el que podem ajudar en altres camps, aquí estem. Quina és la nostra especialitat? Ja ho he dit, el tema de les entitats financeres, el tema de les grans asseguradores i sobretot evitar els grans fraus que estan passant en aquests moments i anteriorment, perquè és el que incideix més en l'economia de les famílies. Molt bé, gràcies, Jordi. Matilde Torralba, Associació de Consumidors de la província de Barcelona. Si us plau, qui sou, què feu, com treballeu? Hola, doncs la nostra associació fa més de 50 anys ja que va néixer. De fet, va ser la primera, jo diria que de l'Estat, però aquelles coses que passen. El cas és que és una associació generalista, ha estat sempre generalista, però des que nosaltres hi som, des del 2006, a més és una mica més especialitzada també en l'àmbit de l'alimentació, així com CUS, que per cert aprofito per comentar que tant la CUS com la CPB com l'OCUC som membres de CECU, que és una organització a nivell estatal, i també això ens serveix per divulgar la nostra feina més àmpliament. Queda poc més a dir perquè és com una reivindicació i confirmació del que m'han precedit els meus companys. Molt bé, gràcies. Noemí Mascaraque, UNAE, si us plau, recorda'ns què feu, com treballeu. Sí, nosaltres, la primera UNAE va néixer el 1966 aquí a Catalunya i neix una mica en el seu dia de les mestresses de casa que anaven a comprar als mercats i van ser les primeres inspectores de mercats, de comparar els preus, de veure que les mides i els pesos que es feien eren els adequats. I després, ja cap al 1990, ja es va crear la Federació de Catalunya, de la que soc jo presidenta, a la que ja es van aglutinar totes les UNAEs que hi havia al territori. Som associacions generalistes i el que fem és la defensa i informació al consumidor en línies generals al consum transversal que afecta totes les vessants de la seva vida. Molt bé, Noemí, moltes gràcies. Bé, entrem ja una mica més en matèria i precisament aquesta reunió, aquesta trobada, el motiu principal és fer una celebració conjunta del Dia Mundial del Consumidor. I en base a aquesta fita tornem a reemprendre l'ordre anterior. Començarem amb el Josep Lluís Nueno. La pregunta seria, què representa per vosaltres com a associació el Dia Mundial del Consumidor i com creieu que, també de manera sinòptica, ha evolucionat el món del consum en els darrers anys? Josep Lluís, sisplau. Gràcies. A veure, com a data històrica és molt important perquè representa el prendre consciència, tal com va constar en l'enunciat fundacional, prendre consciència del poder, de la força que tenen els consumidors. És molt important el fet de poder triar o no triar una marca, triar o no triar un producte. És una força amb la que si no hi penses doncs no n'ets conscient, no? Però això va ser el posar-ho en valor, és a dir, reivindicar que el consumidor se l'havia de tenir en compte. Com ha variat? Bueno, el que han variat són les formes de consum. I allò que diuen en castellà, para muestra un botón, no? L'últim any, gairebé jo crec que quasi són excepcions les persones que no han fet alguna compra a través d'internet, no? És cert que
no podíem sortir de casa, podíem sortir per anar a fer les compres més vitals, podíem sortir per anar a la farmàcia, però quan volíem un ordinador la cosa ja era diferent. Si volíem un altre producte que no era essencial, ens el feien portar a casa. Això és un avantatge, però també és un risc, el risc d'incrementar el consumisme. Un consumisme que l'estem patint i com a conseqüència està generant una sèrie de residus que semblava que estàvem en fase de control fins al 2019 i doncs amb aquest 2020 s'ha perdut el control sobre això. Podem parlar més si voleu. Correcte. De moment, ara li correspon a la Carme Sabater, que és la presidenta de la CUS, explicar una mica què significa per la CUS precisament el Dia Mundial del Consumidor i com, des del seu punt de vista, està evolucionant el món del consum en aquests darrers anys. Bé, el Dia Mundial del Consumidor és una cosa que algú se va inventar, va ser Kennedy, això va ser en el seu moment, per donar una mica de, diguéssim, de representació a la societat civil, que som els consumidors. Perquè quan parles de consum, i ahir va ser una mostra, abans d'ahir, perdó, va ser una mostra, quan l'Agència Catalana del Consum i el secretari parlaven de les empreses i del comerç. Sí que parlaven dels consumidors, però van centrar-ho molt en que els consumidors hem d'ajudar a crear, que sí que és cert, però jo considero que el Dia Mundial del Consumidor és per que nosaltres, com a consumidors, se'ns reconegui la força, que no és tal, que tenim dintre del sector, dintre de la societat. No la tenim. Com ha evolucionat? Doncs mira, justament com deia el Josep Lluís, a través de la pandèmia, el que ha crescut de manera exponencial són les plataformes digitals, cosa que teníem tothom molta por a utilitzar-les, a fer-les servir, perquè, esclar, és una desconeixença, però hi ha moltíssima gent que el que s'ha atrevit és a través d'Amazon o d'altres plataformes a interactuar, a comprar, sense sortir de casa. I això es veu que ha estat, per estudis que he mirat, amb un percentatge elevadíssim. N'hi hauria, no sé, per exemple, fins i tot ja no només s'ha de comprar, també han contractat, com deia ell, ordinadors perquè no tenien, per exemple, portàtils amb càmera, o comprar càmeres per adaptar-les als nostres ordinadors, o, per exemple, utilitzar el que és les noves tecnologies que han arribat per quedar-se i que nosaltres hem d'esperonar l'administració que es reguli, perquè està bastant poc regulat aquest sector. Avui, quan CECU Madrid feia una jornada, parlaven sobretot d'això. Vull dir, hi ha molta gent que són consumidors que quan van a buscar hora a l'administració, per exemple, a l'Ajuntament, que és el que tens més a prop, i li diuen que sigui per internet i en cita prèvia, i no ho saben fer. Doncs nosaltres estem aquí per ajudar-los i per intentar que aquesta bretxa digital es redueixi. Molt bé, gràcies, Carme. Jordi Tarruella, per Adicae, què representa el Dia Mundial del Consumidor i com heu viscut aquesta evolució del món del consum en aquests darrers anys? Clar, el Dia del Mundial del Consumidor, el dia 15 de març, és una data històrica pel discurs que ha dit abans la Carme del discurs de John Fitzgerald Kennedy, que deia que consumidores somos los más potentes, pero somos los menos oídos, en poques paraules. Per mi i per la nostra associació, el Dia del Consumidor són tots els dies, perquè no cal recordar un dia si no està treballant constantment. Què ens passa en el lobby dels consumidors? Perquè jo crec que som un lobby que no estem ben utilitzats, que consumim molt per impulsos, per la publicitat, per altres mitjans. I ara en el tema que ens ocupa, que és el nou consum que ve, i que ve per quedar-se, ens tenim que també centrar molt en el tema del consum per internet. El consum per internet té les seves avantatges, però té molts inconvenients també. Sobretot en grans compres. Perquè, clar, un petita compra, si t'equivoques, dius, bueno, no hi ha problema.
Però el problema és quan agafes coses que tenen un valor important i després veus que el producte no és el que tu creies. Llavors venen els problemes de veure a les pàgines com hi ha les reclamacions, vull dir, tot té els seus problemes i després també els mitjans de transport. No oblidem que quan et porten un producte, a vegades no són els més adequats els que fan el transport. Estic dient en la manera de deixar-ho a casa teva. Estem veient reclamacions en aquest aspecte. I també és important el tema de consumir responsablement. Ho ha comentat també el José Luis. Estem utilitzant molts transports, coses que pensàvem abans que amb la pandèmia reduiríem, amb la pandèmia estem ampliant. Per tant, el que crec que tenim que ser responsables, apostar també pel consum de proximitat, perquè si tot és per internet, les petites botigues i les petites empreses poden anar en orris. I llavors és important que fem un consum responsable, sostenible i sobretot que sigui viable pels que tenim al nostre voltant. Molt bé. Gràcies, Jordi. Ara canviarem una mica l'ordre perquè la Noemí ha avançat un lloc a la Matilde, l'ha deixat una mica enrere. Llavors, suposo que això es deu a que la Matilde en un moment ha apagat la càmera. Per tant, respecto a aquest ordre que estem fent d'esquerra a dreta, per tant, Noemí, avances un lloc a la posició i et toca parlar. Què és per a vosaltres, per la UNAE, el Dia del Consumidor i com esteu visquent aquests darrers temps pel que fa a l'evolució del món del consum? Bé, per nosaltres també estem d'acord amb el que ha dit el Jordi Tarroya. El Dia del Consumidor són tots els dies, només que el Dia Mundial del Consumidor potser és l'excusa per intentar fer-nos més visibles, ni que sigui un dia intentar aflorar aquesta xarxa d'associacions de consumidors o d'organismes de consum que treballen cada dia de l'any per la defensa i informació al consumidor. El que sí que veiem i que ha donat un gran impuls als drets dels consumidors i inclús molt, sobretot, Jordi, en el tema de temes bancaris, és la legislació europea en tema de defensa del consumidor. Ha aportat molta força, molts punts concisos i claus que ha fet que els estats hagin de transposar i evidentment, el Tribunal de Justícia Europeu que va sembrant una mica determinades directrius, no sempre acertades, però la majoria de vegades sí que aportant una mica aquest impuls que potser els estats de motu propi no acaben de fer. Llavors veiem que l'evolució sí que és positiva, però que és totalment canviant i ens hem d'anar adaptant dia a dia a les circumstàncies que es van donant. Molt bé, gràcies, Noemí. Matilde Torralba, Associació de Consumidors de la província de Barcelona. Què és per a vosaltres el Dia Mundial del Consumidor i com viviu i com treballeu aquests darrers temps pel que fa a l'evolució del món del consum? A veure, amb tot el que han dit els meus col·legues ha quedat ben explicitat, però jo faig ressò en que és un dia en el que ens hem d'obligar, si més no, a recordar que existim, que existeixen les associacions, que el consumidor té els seus drets i té les seves obligacions i que si en un moment donat necessita ajut, se'l pot demanar a qualsevol de les associacions. En aquest cas, a les que estem aquí, que som les més representatives. Per nosaltres, el temps de la pandèmia, la veritat és que ens ha suposat el mateix, jo crec, que sentim cada dia. Que aquí, vulguis que no, cada vegada que tens que contactar amb algú, es frena la situació personal i això, en aquesta ocasió, el Dia Internacional del Consum, penso que ha servit perquè alguns contactin amb nosaltres, s'esforcin, potser recordin que existim i ja no es preocupin o ja no vinguin a les associacions, sinó que ho facin de manera telefònica, telemàtica, més o menys. Molt bé, Matilde. Gràcies. Una mica ara la Matilde s'ha avançat
a la següent pregunta que ara us faré per tal que cadascun de vosaltres ens expliqueu una mica a la nostra audiència què ha representat en la pràctica, en el vostre dia a dia, aquests darrers mesos, treballar amb la pandèmia, treballar amb el confinament a nivell intern, com ha afectat això en diferents canvis organitzatius que potser heu tingut a la vostra estructura interna, al teletreball. Expliqueu una mica, si us plau, com us ha afectat aquest temps de pandèmia. Josep Lluís, comencem, si us plau. Sí, de fet, gairebé tu has contestat una miqueta quan has comentat allò del teletreball, no? En què ha afectat? Bé, entre cometes, en res, m'explico. Fem exactament el mateix, l'única cosa que no atenem presencialment, si no és aquella persona que té o molta dificultat, el que deien els meus companys abans de la bretxa digital, no? Aquelles persones que no es veuen amb cor d'enviar la documentació escanejada, que no es veuen amb cor d'explicar-ho bé si no és personalment, i bé, doncs, amb aquestes persones se'ls dona cita prèvia, dia i hora, i aquell dia doncs, li recollim la documentació o li entreguem la documentació. En quant a lo de més, la veritat és que l'únic canvi és que les persones que treballen a Facua, en comptes d'atendre en un local, amb una adreça concreta, atenen des de casa seva. Fan la mateixa feina des de casa seva, teletreballant. Com us he dit al començament, amb la presentació de l'entitat, el treballar per internet estava una mica a l'ADN de l'entitat, perquè ja va néixer així. Si la seu originària, fa quasi 40 anys, estava a Sevilla, com es podia atendre a gent de la Corunya, de les Palmes o de Barcelona? Òbviament, tot per internet, no? Vull dir que aquest és el canvi fonamental, que les persones, en comptes de treballar en el local, amb la seu, treballen des de casa seva. Per lo més, gaire més no. Molt bé, doncs Carme, a vosaltres a la CUS el tema del confinament, de la pandèmia, del teletreball, que sembla que serà un denominador comú amb tots vosaltres, organitzativament, a nivell d'estructura, com ho heu viscut, això? Bueno, la nostra entitat, igual que la majoria, excepte la de Josep Lluís, la majoria de vegades és presencial. La gent et truca, quedes una entrevista, ve, t'explica la seva cosa, a més del telèfon o del mail o fins i tot de les xarxes socials. Però, clar, amb la pandèmia, què ha passat? Igual que totes, m'imagino que totes en general, teletreballem des de casa, hem estat teletreballant des de casa, i quan ha hagut l'oportunitat, el que fem és combinar el presencial amb el teletreball. I no estem tots a l'oficina, però sí sempre alguna persona. Vull dir, no és allò que diguis tothom a casa, això era quan era l'estat d'alarma. Quan no ha estat a l'estat d'alarma, doncs alguna persona a l'oficina i a les altres treballant des de casa. Això és el que principalment. Jo el que penso és que per un consumidor que no sigui jove, que encara tingui dificultats, què li dius? Escanegi'm aquest document i enviï'l vostè a l'Ajuntament. O, per exemple, que el Jordi ho ha dit, és complicat perquè s'han contractat hipoteques telemàticament. I clar, com llegeixes aquella lletra menuda que et costa tant, que ja en presencial no ets capaç de fer-ho tu, o l'assegurança, és el mateix, no? I, d'una cosa que ha comentat, crec que, no sé si era la Matilda, és que nosaltres, les que som aquí, i les dues que falten, pertanyem al Consell Català de les Persones Consumidores i som membres de la Permanent perquè som, com ha dit la Matilda, unes associacions més representatives. Jo, sincerament, crec que ha estat una aposta que crec que totes nosaltres hem superat amb escreix, vull dir que podem tenir un notable alt o un sobresalent, perquè no ho havíem fet. I t'has vist obligat, ho has fet, ho estàs mantenint i probablement serà molta part del futur. Gràcies, Carme. Jordi, des del vostre punt de vista, avantatges i inconvenients que ha suposat i que està suposant també a hores d'ara
el fet de treballar durant el confinament, durant la pandèmia i sobretot, com molts de vosaltres ja heu comentat, utilitzant moltes hores al dia el teletreball. Sí, nosaltres des de l'associació, com ha passat a Facua, també havíem treballat molt pel tema nacional, amb teletreball i amb tots aquests mitjans que teníem. Què ens hem trobat? Aquí hi ha dos parts. Primera part, la part dura del confinament estricte, en el qual no es podíem desplaçar i, evidentment, vam tindre que apostar pel teletreball, tot i que per la proximitat d'una de les coordinadores de l'associació, realment ella no va fer teletreball mai perquè estava millor a l'oficina sola que no els altres companys que estaven en teletreball. Quin problema té el teletreball? El problema és que tu pots tindre molt bones instal·lacions, però falta que l'altra persona que està a l'altre costat ho tingui. I aquest és el gran problema. La majoria de la gent no ho tenia. O li fallava la càmera, o li fallava la veu, o depenia de, sobretot la gent gran, dels nets i dels fills. Vull dir, aquest ha sigut el gran problema que ha hagut en el teletreball vers les persones consumidores. Tot i que hem tingut una experiència important que gent que no s'havia connectat mai i que eren, parlant clar, es consideraven ells mateixos analfabets digitals, sense cap tema despectiu, s'han espavilat i en aquests moments són uns cracs d'aquests sistemes. Vull dir, inclús diuen, per què em tinc que desplaçar si ho faig més bé des de casa meva? Hi ha gent que en aquests moments no es desplaça. Quin problema tens també? Que el tema de la proximitat, de la cosa presencial, no es té que deixar tampoc, perquè moltes coses que tens que fer realment tens que estar a prop. Per això nosaltres, tot i que la pandèmia passi, apostarem pel sistema híbrid, que el sistema híbrid és presencial, però mai deixarem ja aquest sistema digital per la comoditat que hi ha gent que desplaçar-se d'una punta de Barcelona a la nostra oficina triga 40 minuts. Hi ha coses que es poden solucionar en aquests nous sistemes que han vingut per quedar-se. I això ho tenim que tindre clar. Això ha vingut per quedar-se, però no tenim que despreciar el tema presencial, que també ens aprova molt als companys. Molt bé, gràcies. Noemí, la UNAE també pensa que el teletreball ha vingut per quedar-se. Com esteu visquent tot el tema de la pandèmia i quines conclusions traieu a partir d'ara? Bé, nosaltres, de fet, això, el termini, diguéssim, estrictament d'estat d'alarma és el que tothom va estar teletreballant, però després de la que ja va poder haver-hi una mica d'obertura ja vam començar a anar a l'oficina i a fer també una atenció presencial, pel que dèiem, perquè un gran nombre dels nostres associats no estan digitalitzats com per poder fer una consulta o fer una reclamació i vam haver a la mesura en què es va poder començar a obrir les visites presencials. Sí que és veritat que el teletreball ha facilitat, no hem deixat el consumidor sense atenció ni un sol dia. D'una forma o d'una altra, pels mitjans digitals que disposaven, a través, reinventant-nos constantment, hem pogut fer aquesta atenció tots els dies durant l'estat d'alarma i després d'aquest. Sí que és veritat que sí, potser tendirà a quedar-se aquest sistema de teletreball, però jo crec que si la situació pot evolucionar favorablement, com esperem que ho faci, l'atenció sí que per determinades coses és molt àgil, per enviar documentacions, per fer primeres aproximacions, per tramitar determinades coses sí, però l'atenció presencial, el feedback, el poder parlar i tenir aquesta via directa a l'hora d'atendre consultes d'informació, etc., doncs crec que retornarem en alguna part important al tema presencial. Molt bé, gràcies. Matilde, com heu viscut des de la CPB la pandèmia? Com us ha afectat a nivell estructural, a nivell operatiu? Quines conclusions teniu? A veure, podríem dir que molt no ha afectat, perquè tret dels primers mesos que tothom estava a casa perquè no es podia donar un pas, quan ja es va començar
poder sortir. Al despatx sempre hi ha hagut algú i, evidentment, doncs, la majoria de feina s'ha tret sempre que s'ha pogut telemàticament. I estic d'acord amb el que deia el Jordi, que la gent s'ha espavilat. Et dones compte que potser el que es pensaven que no sabrien fer, doncs troben que potser no és tan difícil, només cal tindre les eines o donar quatre instruccions. I una cosa molt curiosa que també hem posat en pràctica és que a vegades potser la necessitat acostuma a ser amb gent més jove i que coneix més aquestes tecnologies, que potser no li anava bé o no volia venir o no hi érem nosaltres amb qui volia parlar a l'associació i hem utilitzat el sistema de videotrucades. I aleshores això també ha sigut un descans, un alivi. O sigui, en definitiva, bé, i continuem fent aquesta línia. Molt bé, gràcies. Abans de passar al següent tema, i ja que tots d'una manera o altra ho heu comentat, és una pregunta molt breu i una resposta el més concreta que pugueu cadascun de vosaltres sobre aquest concepte de bretxa digital, que ho hem esmentat en aquestes darreres intervencions. Creieu que, insisteixo, des del punt de vista de les associacions, creieu que la bretxa digital està o fins a quin punt està superada cara a no només al moment actual, cara al futur del teletreball, que, com heu dit, ha vingut per quedar-se, però que encara potser, segons quin sector de població, segons quins perfils de consumidors, potser encara no han superat aquesta bretxa digital. Josep Lluís, molt breu, què opines? Ara no, en absolut està superada. Hi ha gent gran i no tan gran. Pensem que en alguns col·legis no tothom disposava d'ordinador i de tauleta. Per tant, gent molt gran, bàsicament, i gent que no és gran. El que passa és que el que no podem és pensar que no ha canviat res. És evident, s'ha avançat molt. No hi ha bretxa, esclar que hi és, però si abans aquesta bretxa abastava, és a dir, el consumidor que s'apropava a les nostres oficines, en principi no li preocupava això, perquè, com deien els companyes i companys, venies allà, presencialment es resolvia. Clar, això no s'ha fet així, si no és en casos mínims, que hem procurat que siguin els mínims, però això continuarà. És a dir, la gent de cop i volta no ha resolt el problema, de cop i volta no li ha perdut la por a l'ordinador. Per tant, continuarà. El que passa és que diria que estem en el bon camí. Molt bé, gràcies, Josep Lluís. Carme Sabater, bretxa digital, què podem fer per acabar de superar-la? En realitat, jo crec que això és qüestió de temps i generacional. Conforme les persones grans vagin desapareixent o anem desapareixent, evidentment aquesta bretxa digital es superarà. Jo ho centraré en la salut. En demanar hora, en no tenir el teu metge a disposició, en què tu tens que utilitzar la carpeta de la meva salut per poder parlar amb el teu metge, que quan tens un problema de salut al centre, moltes vegades no et responen al telèfon, i que quan tu utilitzes, o tu o algú de la família, parlar amb el teu metge, visitar-te no et visita, et visita telefònicament. Clar, això a les persones, sobretot que ja tenen una certa edat, això no ho entenen. A més, se senten desprotegits. I aquesta bretxa digital, que cada vegada s'ha d'anar superant, jo crec que encara ens queda una mica de temps per superar-la. Ja no parlo dels consumidors de manera general, perquè ja ho feu vosaltres. Jo parlo ara de la vessant salut. I això realment està fent patir a molta gent. Molt bé, gràcies, Carme. Jordi, a vosaltres, des d'Adicae, com us afecta la bretxa digital? A veure, el que tenim clar és que la bretxa digital està clarament imposada i que la gran majoria de gent gran està en aquest lloc. I no solament per al tema de la bretxa digital en aquest camp, sinó també tenim que mirar el camp econòmic. Les entitats financeres actualment volen que la gent treballi online, en la banca online. La gent gran no està preparada
la gran majoria, per treballar en la banca online. I ens trobem amb la bretxa digital i l'exclusió financera. Exclusió financera de les entitats financeres que trobes que de 8 a 11 treballen i després deixen d'assistir. Aquest és un problema també gran, que si no treballes en el caixer o treballes a la banca online, tens un horari molt restringit. Què ens passarà? Doncs a la força ens tindrem que espavilar. Com ha dit la Carme, hi haurà gent gran que no arribarà a espavilar-se, però també depèn també de l'entorn familiar. Vull dir, moltes vegades ens tenim que acostumar a ajudar els nostres pares o ajudar els nets, ajudar els avis, perquè no estiguin en aquest camp i puguin treballar, evidentment, en les noves tecnologies. Les noves tecnologies han vingut per quedar-se, tant a les entitats financeres com al nou comerç. Per tant, tenim que lluitar en la bretxa digital i, sobretot, treballar perquè la gent vagi formant-se, perquè el tema de l'edat moltes vegades no és una incapacitat, sinó és treballar en el tema i que hi hagi una formació. Aquesta és la idea, formar la gent. Sí, gràcies, Jordi. Noemí, des del punt de vista de la UNAE, una pregunta afegida al que estem ara desenvolupant. Aquest concepte de bretxa digital, insisteixo, des del vostre punt de vista de la UNAE, creieu que, a banda de l'edat, afecta igual als homes i a les dones? Bueno, doncs, no sé què dir-te, aquí em fas dubtar una mica. Sí que és veritat que les dones, de per si, tenen com una predisposició a espavilar-se i a fer les gestions que han de fer, i si no ho pregunten, i si no busquen formes alternatives, i si no són els que agafen els fills o els nets, escolta, ensenya'm això, no? Evidentment, no es pot fer una discriminació de gènere en aquest sentit perquè, evidentment, també hi ha la població masculina també s'ha ficat molt les piles en aquest sentit. Tot i que, a part de l'edat, també s'han detectat molta bretxa digital amb gent no tan gran, que també han tingut que ficar esforços, i hi ha gent que opta per no ficar-los també. Llavors, nosaltres també, per garantir una mica, com a garantistes d'aquests drets, entenem que, tot i que les noves tecnologies han vingut per quedar-se, incideixo en que hem de mantenir una mínima línia d'atenció per aquesta gent que o no té mitjans o no s'hi pot ficar o no deixar desprotegit aquesta gran part que està dintre de la bretxa digital. Molt bé, gràcies. Matilde, aquesta bretxa digital que estem visquent, que hi és, pregunto, qüestió simplement de temps que es vagi resolent o què caldria fer per intentar que tothom s'adapti el més aviat possible? Veuràs, jo el que crec és que si fem un repàs a la història, sempre la gent ens tenim que acostumar a la situació que hi ha. En aquest cas, la situació és molt diferent que quan, per exemple, i desgraciadament en altres temps, doncs era d'altres tipus i potser més greus. I ara doncs és més avançar tecnològicament. Però sí que és cert que jo crec que ha arribat per quedar-se, que la gent s'anirà acostumant i que a vegades el que ens passarà és que ens enfadarem quan ens trobem amb que no pots solventar, per exemple, en el tema bancari, el fet que abans anaves a l'oficina i aquí t'atén de seguida la persona que ja només fent potser una micona de cua, doncs ara no. Ara, si no demanes cita, potser no estàs d'acord, a sobre s'han de signar coses, de vegades, doncs, nosaltres ens ha queixat gent, allò a vegades comentant quan venen i es parla d'una cosa i sempre et passes amb una altra, doncs mira, resulta que he volgut solventar una cosa telemàticament i m'han dit no, doncs ha de venir a l'oficina. O sigui, ens trobarem amb incongruències, però com tota la vida no tindrem més remei que adaptar-nos a la situació del dia a dia. Molt bé, moltes gràcies. Tenim un parell de temes més a desenvolupar i en funció del temps restant decidirem si obrim un torn d'intervencions o de petit debat. Una pregunta que és la mateixa, com hem fet fins ara, per tots vosaltres. Tenint en compte el servei que cadascun de vosaltres, que cadascuna de les vostres associacions
ofereix i com esteu interactuant en relació als serveis que ofereix o que ofereixen les administracions públiques aquí a Catalunya, al nostre país. Quin paper creieu vosaltres que heu de jugar com a associació? Josep Lluís, si us plau. Bé, jo més que quin paper creiem com a associació, jo diria quin paper hauria de jugar l'administració, perquè el nostre, jo crec que el tenim molt clar, la defensa dels consumidors. N'hi ha prou amb això? No, esclar, necessitem l'administració. Legislació n'hi ha. Abans la Noemí feia un comentari respecte al Jordi sobre la legislació europea, que havia progressat molt. Bé, estic parlant de temes bancaris, però no en traiem res si la legislació europea protegeix el consumidor, però llavors, encara que un cregui tenir raó, ha d'anar a tribunals per reclamar una clàusula abusiva d'un banc. En el gairebé el 98-99% es guanyen, però has d'anar a tribunals. Caram, n'hi hauria prou que el Banc d'Espanya sancionés de tal manera que a l'entitat financera li resultés molt car l'incomplir, en comptes d'haver d'obligar que sempre per reclamar els drets hagis d'anar a tribunals. És a dir, el nostre paper el tenim clar. El que no veig tan clar és el de l'administració, que diu que sí, però el Banc d'Espanya fa recomanacions, però les seves opinions no són vinculants. Doncs llavors no fem res. Aquest és el punt de vista des d'una associació de consumidors. No sé si és compartida pels meus companys. Ara ho esbrinarem. Carme, la CUS com a associació de consumidors, pregunto, davant de l'administració o a través de l'administració? Jo crec que hem d'anar amb l'administració, però que l'administració ens ha de respectar més. L'administració no compta amb les associacions de consumidors. Abans he dit que pertanyíem al Consell de les Persones Consumidores, a la permanent, com a entitats més representatives. D'ençà d'un parell o 3 d'anys, no sé si els meus companys estaran d'acord, la manera de treballar i de participar en aquestes comissions, en aquests consells, ha canviat. No ens demanen opinió, no ens diuen que participem en el Codi de Bones Pràctiques, sinó ens el dona, mira, hem fet això i mira, a partir d'ara, aquest sector, aquest gremi, juntament amb ells, hem fet aquest codi. I altra cosa que estan fent és, jo que tenia entès que en el seu moment, quan va néixer, que estic parlant de l'institut, ara és l'agència el que ha de fer és ajudar el ciutadà, però no fer els tràmits. Els tràmits són les associacions que les hem de fer. Per això estem acreditades legislativament com a, jo no sé si això haurà canviat o si haurem de fer una mica més de soroll, però jo crec que les associacions haurien de defensar-se més davant de les administracions, perquè les OMICs van néixer per assessorar, però no per resoldre. Avui dia resolen tot, perquè a més fins i tot contracten a gent de les associacions per poder fer-ho. L'administració directament, ara, com que no es fa presencial, el Julià Guimerà ja va enviar aquests dies que ja obrien de nou, diguéssim, les consultes online. Clar, nosaltres, davant de la potència de les administracions, doncs som molt petites, no tenim capacitat de competir. I jo crec que hauríem de fer alguna cosa, no sé què, però hauríem de pensar en com ens defensem davant de l'administració, perquè tot i que jo crec que hem de col·laborar amb ells han de comptar amb nosaltres. Diu la Carme, Jordi, ens hem de defensar, hem de lluitar, és a dir, la relació, la manera d'interactuar, en aquest cas des del punt de vista de l'ICAE, de l'associació amb les administracions, és una lluita? És anar picant portes a veure quina d'elles s'obre? Us fan cas? Us ignoren? A veure, jo em faré ressò del que ha dit el Josep Lluís i el que ha dit la Carme. Primerament, està molt clar que si el Banc d'Espanya, que és administració, solament les seves resolucions són vinculants i no tenen cap força coercitiva, les entitats financeres s'ho passen pel forro, parlant malament.
I què queda? Anar als tribunals. El consumidor té que anar als tribunals, normalment guanya, però no ens oblidem que els tribunals són uns quants anys fins que es resol el problema. I això fa que molts consumidors s'ho pensin i al final deixin de reclamar. I com que ho saben els bancs, doncs diuen a los tribunales. I si mentre no canvi això, és un problema. Després, el que ha dit la Carme té tota la raó del món. Les associacions de consumidors, l'administració, té que ajudar, té que reforçar, com ho diu en la llei. És a dir, tenen que ajudar en aquest cas. Per què? Perquè són més representatives i perquè estem molt a prop del consumidor. I són privats, no oblidem. Les associacions de consumidors són d'àmbit privat, amb un esforç molt car al consumidor, i som els únics que podem arribar en el tema judicial, perquè l'administració en aquest cas es para ja. Què ens passa? I parlem clar. És una lluita desigual. L'administració pública, amb els diners de tots, fa les reclamacions gratuïtament. Perquè abans les OMICs eren Oficina Municipal d'Informació al Consumidor. Informació, no reclamacions. Clar. I com deia ella, a vegades les mateixes OMICs utilitzen les associacions de consumidors per fer aquest servei. És a dir, contracten les associacions de consumidors per fer el servei que teòricament tindríem que fer nosaltres. Què ens passa? Que quan hi ha un problema important i tenen que anar al tema judicial, llavors la gent va parar a les associacions de consumidors. Però per temes petits, però sí importants, van directament a el que és gratuït. Perquè les associacions de consumidors cobrem una quota petita, però és el que ens ajuda a subsistir perquè tenen que ser socis nostres. I després el que volia comentar és que és un problema important aquesta competència. Mentre no resolgui, sempre estarem patint les associacions de consumidors pel tema del finançament. I el que passa és que cada vegada les associacions de consumidors són més petites. I fins al final tindran que, no sé com acabarà la cosa, no sé si és el que volen és que realment desapareixin o que realment no tinguem força per ser un lobby, que és el que tindríem que ser. Gràcies, Jordi. Noemí, vosaltres, com a UNAE, considereu que se us escolta veritablement fent una autocrítica? Quina força creieu que teniu davant les administracions en aquest moment? Clar, reprenent una mica el que el Jordi i la resta dels meus companys han comentat, el fet que nosaltres... Clar, la força de les associacions on està? Primer, perquè som la que legalment representa els consumidors. Això no la té, aquesta representativitat no la tenen les administracions. Cap representa el consumidor, representem les associacions. Llavors, per això aquesta via judicial, evidentment, és la que podem exercitar nosaltres. El problema és que perquè nosaltres tinguem una força per fer unes pressions, per poder ser escoltades des d'una altra perspectiva, el que hauríem de poder tenir és molts socis i tenir una força en aquest sentit de mobilització, de ser un lobby potent en aquest sentit. Clar, aquesta competència deslleial, entre cometes, que tenim amb l'administració, perquè ofereix uns serveis que nosaltres no podem competir, fa que perdem aquesta força de captació de nous socis que la tindríem si l'administració es limités a donar la informació, que està bé que la doni, però que la tramitació ens quedés per nosaltres, que és qui representem els consumidors. Això ens donaria una font de captació de socis que ens mantindria i que ens donaria aquesta força que actualment no tenim en la mesura en què ens agradaria. Matilde, agafant les darreres paraules de la Noemí, creus que d'alguna manera, entre cometes, les administracions fan una competència deslleial amb les associacions de consumidors i amb la teva també? Això ho hem comentat moltes vegades entre nosaltres i en certa manera crec que és així. Però què ens diu això? Doncs que realment, i potser ara més, perquè en aquest any estem com més separats, doncs haurem de treballar, de fer un esforç també nosaltres per dir, bueno, no diguem-ho només entre nosaltres, sinó que seiem a taula i diguem,
això potser podria canviar, no? Bé, jo tinc en principi, estem al límit del temps que havíem pactat. No sé si tindrem possibilitat de perllongar una mica més aquesta trobada, però en principi hi ha un tema que podria ser el darrer. És a dir, cadascuna de vosaltres, en el vostre àmbit d'actuació, amb el perfil que teniu, algunes sou especialitzades, altres sou més genèriques. La pregunta és, les associacions de consumidors haurien d'atendre o han d'atendre qualsevol tipus de reclamació, de queixa, de denúncia, vingui d'on vingui, o potser, pregunto, centrar-se una mica més pel que fa a la política de reclamacions en els serveis que oferiu exclusivament als associats, aquelles persones que paguen una quota per pertànyer a cadascuna de les vostres associacions. Josep Lluís. No sé si he entès bé la teva pregunta. Et refereixes a si hem d'atendre a tothom o només als socis? És aquesta la qüestió? Una mica la idea seria aquesta. Una mica? Bueno, sí. A veure, jo això ho puc respondre amb una altra pregunta. El tema és amb quins mitjans. Està clar, si atens els teus socis, òbviament ho fas amb les quotes que els socis paguen. Si féssim una qüestió hipotètica, imaginem que venen 100 no socis i un soci. Aquell soci pagaria una quota, com finançaries els altres 99 que no són socis? M'explico, no? Vull dir, per voluntat, per vocació, i s'intenta fer. De fet, qualsevol de les associacions aquí presents estem tips de resoldre consultes de persones no associades, però miracles no es poden fer. Entenc. És a dir, necessites un personal, necessites uns locals, necessites una infraestructura tecnològica, bueno, doncs com ho finançarem això? Val. Jo afegeixo una pregunta suplementària, complementària a l'anterior. És a dir, vosaltres, cadascuna de les vostres associacions, quan ve una persona per fer una queixa, una denúncia, una reclamació que no és soci de la vostra associació, li cobreu aquesta gestió? Carme, sisplau. No, no cobrem pas aquesta gestió. Nosaltres, la nostra política és atendre a tothom que ens truca o que ens envia un mail o que contacta per xarxes. Després, si hem de fer gestions, com que hi ha la llei de protecció de dades molt rígida i molt potent, el que sí que els demanem és que, com a mínim, ens signin un document conforme ens autoritzen a fer les gestions que ells necessiten. I si s'escau més enllà, el que fem també és demanar-li que es facin socis, que no sempre ho fan. I que la quota que nosaltres cobrem és tan ridícula que, evidentment, no dona de suport per fer absolutament res. I per què crec que s'ha d'atendre a tothom d'entrada? Perquè rebem subvenció de l'administració. Llavors, si l'administració ens dona una subvenció per la infraestructura de la nostra feina, de la nostra activitat, pel despatx, pel telèfon, pel personal, doncs, ja dic, no caldrà fer una mediació o una reclamació, però sí atendre a tothom i orientar-lo. No obstant, jo penso que hauria d'anar així. I una cosa que se m'ha quedat abans per dir amb la bretxa digital és que cada vegada t'exigeixen més que tinguis una signatura digital i no tothom la vol tenir ni la pot tenir, perquè són incapaços diguéssim, de composar-la. M'entens? Simplement era això. Jordi, quina és, des d'ICAE, la vostra política per atendre reclamacions, possibles reclamacions tant de socis com de no socis? Tenim molt clar que els nostres estatuts posa que tenim que informar, orientar els consumidors en general. Quan tens que fer un tràmit important pot ser una reclamació, pot ser veure la lletra petita de les hipoteques o dels contractes financers en la nostra especialitat, llavors es tenen que fer socis pel tema de que quan tenim que fer qualsevol document estem en representació dels nostres associats. Nosaltres no podem fer res que no sigui pels nostres associats. Un altre tema és que podem orientar i informar sense ser socis, que això jo crec que ho fem totes les associacions de consumidors, no solament perquè hi hagin subvencions que ens ajudin en aquest tema, una petita ajuda, siguem clars, sinó perquè ja està en el nostre tarannà
d'ajudar als consumidors. Quin problema tenim? I això està clar, que si això ho fa l'administració pública gratuïtament, doncs per què em tinc que gastar diners i fer-me soci d'una associació? Llavors, quin problema hi ha? Que solament venen quan tenen un gran problema. Quan són problemes petits que poden ser importants, doncs directament van a l'administració. I aquest és el tema que estàvem parlant anteriorment. I afegir una petita cosa que se m'ha oblidat. Les administracions tenen en compte les associacions de consumidors quan hi ha grans cracs i problemes financers i problemes d'electricitat. Quan ens en recordeu, vam tindre el problema que va caure l'electricitat a tota Catalunya, o quan van haver els grans fraus com les hipoteques, les clàusules sol, les preferents i altres productes que han passat, llavors sí, o problemes en companyies aèries, llavors sí que han comptat a les associacions de consumidor, perquè la força que tenim entre tots, potser l'administració no hi arribava. I això, clar, que se'n recordin d'un quan hi ha el problema, no ens acaba d'agradar, que ens facin sempre fer de bombers. Noemí, quina relació teniu amb les administracions des de la UNAE? Pots qualificar-la com una relació entre amics, entre competidors? Com ho definiries? Bueno, realment la idea és que hem de col·laborar, és a dir, és el que deia la Carme, hauríem d'anar de la mà en tots els temes, l'administració en la seva vessant i nosaltres amb la nostra. Evidentment, el que dèiem dels socis, que tenem a qualsevol persona que truca a l'associació, que es posa en contacte amb nosaltres, però després, evidentment, els que són socis els has de donar un plus. És a dir, si has de fer una reclamació, si has de fer gestions, llavors és quan demanes que siguin socis per fer aquesta distinció realment dels que aporten aquesta quota. El problema que hi ha aquí a Catalunya i a l'Estat en general és que la gent no té la consciència de l'associacionisme. O sigui, venen a nosaltres quan tenen un problema, de vegades directament o de vegades rebotats de l'administració, i moltes vegades es queden supercontents de com ho hem portat les coses i tot, i després, un cop solucionat, es donen de baixa. És a dir, no hi ha consciència de continuar sent part d'una associació de consumidors, per donar un suport, per estar contínuament informat, per tenir constantment un servei. Llavors, això és el que demanem una mica que l'administració ens faci aquest canal, és a dir, que realment fomenti aquesta sensació que el consumidor està associat a una associació que això li dona una garantia. Matilde, a veure, què demanaríeu vosaltres com a Associació de Consumidors de la província de Barcelona a les administracions per intentar resoldre aquesta sensació de cert distanciament o de criteris diferenciats a l'hora d'atendre els consumidors? Bé, hi ha una mica de... Ho han dit ja tots els meus companys que m'han precedit. Hi ha d'haver-hi una col·laboració, no un trepitjar-te ni deixar-te de costat, amb la qual cosa, lògicament, el que cal és que ens acostem, perquè, no sé, nosaltres, com he vist, hem pogut comprovar que ho fem tots el mateix, quan algú pregunta una cosa, busca una solució a través del mitjà que sigui, la responem, sigui soci o no sigui soci. Evidentment, quan s'ha de seguir més endavant, li demanes que es faci soci, però la Noemí m'ha tret la paraula de la boca. Quan s'acaba el problema, generalment se'n van. O sigui que, més o menys, veig que crec que estem tots d'acord en la mateixa línia. Si em permets, el que deia la Noemí és que no hi ha la cultura de l'associació com a Europa, com a altres països, com a França, com a Alemanya. No hi ha aquesta cultura i tampoc està fomentada per l'administració. És allà t'apanyis, no? Si trobes, trobes, i si no trobes, no trobes. I quin atractiu podem donar nosaltres a les persones? Com diu ella, pensa que amb la nostra entitat, que estem parlant de salut, i les coses de salut sembla ser que per a alguns són especialment importants, com diu la Matilde i com diu la Noemí, quan acabes,
adéu molt bones, aquell any te quedes i l'any següent te dones de baixa. I així no es pot anar. No es pot competir amb el mercat, entre cometes, que hi ha d'associacions de consumidors contra l'administració o enfront l'administració. Em sembla que la Matilde ens ha dit que ha de marxar. És correcte, Matilde? Sí. Per conciliar la vida familiar. Llavors, farem ràpidament... Noemí, tu has de marxar ara, pràcticament, i Matilde crec que també, oi? Jo ja. Tu ja. Doncs res, 2 minuts, Matilde, l'última pregunta. I abans de marxar ja ens deixes la teva opinió. L'última pregunta per tancar aquesta trobada és que ens expliquis una mica, en base a tot el que hem comentat, en base a tota la vostra experiència en aquests darrers temps, darrers anys fins i tot, com veus el futur de les associacions. I amb això acabem amb el teu torn. Bé, podria dir que en aquest any el que penso és que el veiem negre i repetint el que hem dit abans, si no establim una millor connexió, si no treballem també entre nosaltres com el que estem fent avui i com fem molt sovint, per exemple, nosaltres amb la CUS, doncs ens costarà més de normalitzar la situació. Gràcies, Matilde, molt amable. Noemí, el futur de la UNAE, cap a on va, cap a on aneu? Mira, jo ho assimilo una mica com la cançó del Dúo Dinámico, ¿no? Resistiremos. Intentarem seguir lluitant, estar al candelero, adaptant-nos a les noves circumstàncies, professionalitzant-nos per donar un bon servei d'atenció i donar un punt de qualitat a la nostra atenció al consumidor i que això intenti revertir amb aquesta consciència que s'ha de formar part d'una associació de consumidors i així estar en contacte per defensar els seus drets. Molt bé, gràcies, Noemí, molt amable. Jordi, cap a on aneu vosaltres des de DICAE? Com veus el futur? Moderadament optimista? Com ho veus? Nosaltres, pel tarannà que tenim, som optimistes, aunque sabem que estem en un moment difícil, però el que tenim clar és que per ser una associació forta necessitem la participació dels socis. No solament que tinguem uns socis que se'ls resolgui el problema i que paguin la seva quota, sinó apostem per la participació i l'empoderament dels socis. Per tant, en el tema digital pot ser un gran avançament i pot ser que aquesta participació, que abans costava més presencialment, ara, al ser digital, augmenti. Per tant, és la manera de fidelitzar a la gent. El soci estarà fidelitzat si li ofereixes coses noves, coses innovadores i coses que li produeixin un plaer, com pot ser la formació, la informació i altres mitjans que contem. Per tant, crec que canvien, el món del consum té que canviar i sobretot el món de les associacions de consumidors té que buscar un tarannà de participació i de modernització per anar tirant endavant. Gràcies, Jordi. Josep Lluís, també parla'ns una mica de les vostres perspectives de futur a partir d'ara. Bé, nosaltres, quan es va crear el Ministeri de Consum, doncs ens va semblar molt bé, vam pensar bé. Ja està bé que quedi separat de sanitat, que quedi separat d'empresa, d'indústria. Bé, alguna cosa sí hem vist, alguna major contundència en alguns temes, i nosaltres estem en l'àmbit de Catalunya estrictament. A nosaltres ens agradaria més el que he comentat abans, que les administracions fossin més contundents, apliquessin més el tema d'inspecció i sanció, perquè la sanció és molt important. Jo ho dic d'una manera, si em permeteu, molt grollera, no? Si em resulta més barat deixar el cotxe en doble fila i malament, em resulta més barat que buscar un pàrquing, pagar i aparcar bé, doncs jo continuaré aparcant malament, potser, si no sóc una persona molt responsable, no? Però si em posen una multa que em quadriplica el cost que hagués invertit en un pàrquing, potser m'ho pensaré abans d'aparcar malament, no? És un exemple, com us dic, una mica groller, però crec que és molt clar sobre el que vull dir, no? No hi ha sancions que siguin exemplaritzants, no? Que siguin dissuasòries, no? I passa el que passa, no? Vull dir, ara es parla molt l'expressió de l'IBEX 35. Home, esclar, qualsevol empresa de l'IBEX 35,
si li poses 500.000 euros, fa riure. Pensem en les grans empreses elèctriques, què són 500.000 euros? Fa riure, no? Respecte al seu compte de resultat. Bé, això és el que ens agradaria. El nostre futur? Bé, òbviament, sense socis no existim. I si tenim molts socis, se'ns farà més cas. Aquesta és la idea. Molt bé, gràcies, Josep Lluís. Carme Sabater, la Retorn, també per parlar una mica del futur de la CUS. Com veieu el futur? Doncs igual que la majoria, complicat. Vull dir, ja ho era abans de la pandèmia, i ara amb la pandèmia potser sí que s'han obert alguns horitzons, però s'han tancat d'altres. Nosaltres, per exemple, fèiem moltíssimes xerrades a les escoles i a casals, vull dir, en centres cívics, i ara, tot durant aquest any, aquesta situació s'ha aturat, perquè com que presencialment no es podia fer, i amb les escoles el que interessa és moltes vegades tenir la interactuació amb els joves, perquè la majoria són joves, són d'ESO o sisè de primària, doncs costa. Jo crec que el futur hauria d'anar, cosa que fa molts anys que parlem, fa molts anys que ho diem, però que no aconseguim, és treballar tots en la mateixa línia. Vull dir, les associacions, reunir-se, fer un pla de treball i treballar de manera conjunta perquè se'ns faci més cas, perquè els socis, o sigui, el ciutadà també confiï més en nosaltres i es vegi més fortes. Per exemple, jo no sé el que cobren els altres de quota de soci, però nosaltres és ridícula, són 20 euros a l'any i fa anys que està així. I vull dir, i encara hi ha algú que te la discuteix. Vull dir, que bé, jo pensava que vostè era gratuït. Coi, si són 20 euros a l'any, vull dir, que amb 2 cafès o amb 2 cerveses ja te'l prens. Vull dir, jo crec que hem de treballar conjuntament i penso que el futur jo crec que va per aquesta línia. El que passa que tots tenim la nostra manera de treballar, no treballem tots igual i hauríem de trobar un punt de nexe en aquest sentit. Jo per cloure, tot i que ens hem quedat en petit comitè perquè la Noemí i la Matilde han hagut de marxar i una mica considerant el que hem dit, en el que tothom esteu d'acord, que la força, la veritable força de les associacions són els consumidors, és a dir, una associació sense associats no té cap força, jo us faria una petita última demanda perquè feu una reflexió. Què creieu que s'hauria de fer? Què creieu com a associació, cadascun de vosaltres, que es podria fer, una pluja d'idees, per dir-ho així, per captar més socis? Què es podria fer? Josep Lluís, alguna idea, alguna mena de proposta? Si més no, la línia d'actuació que portem és aquesta, fer contínues denúncies de fraus, de situacions abusives, reclamacions que no sempre es fa el cas que el consumidor espera. No n'hi ha d'altra, o no en sé d'altra, jo. Molt bé. Reclamar i que se tingui en compte. Sí. Jordi, alguna idea complementària? Què cal fer? Què podeu fer? O què creieu que s'hauria de fer des de DICAE per captar més socis? Està clar que la manera de captar més socis i sobretot captar socis també d'un perfil que potser nosaltres particularment no tenim, perquè com que són temes financers, d'inversió, de productes financers, de problemes que hi ha actualment, tenim un perfil de gent que són estalviadors. El jovent moltes vegades està exclou d'aquest tema, per desgràcia, perquè o està amb les hipoteques o està sense treball o tenen la precarietat laboral. Per tant, la manera és, sobretot, formar la gent perquè des de ben petits tingui la consciència que ser d'una associació de consumidors li reportarà en el futur evitar-se de molts problemes i sobretot d'estar format per el que és el món, tant pel món financer com en el món generalista, perquè consumidors som tots i sempre consumim. I si consumim responsablement i sabem els nostres drets, perquè els deures sí que ens els fan recordar, això faria que la gent s'associés a les associacions i que inclús poguessin rebaixar les quotes. És dir, no volem... Les associacions de consumidors som sense ànim de lucre, però tenim que subsistir per pagar la infraestructura i pagar les coses.
Però si fossin molts, és que podrien rebaixar les quotes. Potser hasta li farien la competència a l'administració pública. Que no oblidem que ho paguem tots. Molt bé, Jordi, gràcies. Carme, a veure, la CUS, com totes les altres associacions, necessiteu més socis, més persones que s'associen, en aquest cas a la CUS. Què podeu fer per aconseguir-ho? Bueno, ho estem fent fa temps. Estem molt presents a xarxes. La web contínuament la tenim molt interactiva. A mi se m'acut fer com fan les grans empreses, fer anuncis digitals, anuncis amb els diaris, com fa l'OCU. L'OCU estatal, què fa? Mira, jo havia fet anys i panys que no era sòcia, però que sí que m'enviaven la revista. I ara l'altre dia m'envien que em regalen jo no sé què cosa que no poden fer, que ja ho sabem. És una d'aquelles coses que les associacions no podem per captar regalar, que és almenys aquí ho tenim claríssim. Jo crec que l'administració, si ens vol ajudar, i no sé si tu, Jordi, el Josep Lluís no ho sé, però tu, Jordi, crec que sí que t'heu de recordar, que vam demanar que ens fessin una campanya als mitjans de comunicació perquè la gent s'associés a les associacions. I no ho hem aconseguit. No hem aconseguit això. O sigui, hauríem d'insistir en que nosaltres no tenim les facilitats, però ells que tenen a la butxaca tots els mitjans de comunicació podrien fer un esforç, perquè bé que sí que surt amb els mitjans de comunicació tot de salut, tot de consum, tot d'agricultura, tot de medi ambient, tot de residus, tot això ho està pagant l'administració, que vol dir, com deia el Jordi, ho paguem tots. Per què no ens donen aquest recolzament a nosaltres també? Que puguem tenir una campanya, no sé, durant 15 dies ara i d'aquí 3 mesos 15 dies més. Aviam què passa? Aviam si som capaços de tenir més socis. Bé, és una idea. És una idea. Aquí ho deixem. Malauradament, la Noemí Mascaraque ha tingut que marxar, la Matilde Torralba també, però us vull agrair a tots, a Jordi Taruella, a Josep Lluís Nueno i a la Carme Sabater, la vostra predisposició per haver participat i donar a conèixer, vist des de dins, des del vessant de cadascuna de les associacions, com heu viscut aquest Dia Mundial del Consumidor, tot el que ha representat aquesta evolució del món del consum. Hem parlat dels problemes, de les situacions, dels perfils de cadascuna de les vostres associacions i hem deixat en l'aire, ara darrerament, aquesta possibilitat, que espero que esdevingui una realitat, que en un futur, si pot ser a curt termini, tingueu cadascuna de vosaltres més potencial per tenir més força, en aquest cas, que és del que es tracta en definitiva, pel que fa a la representativitat dels consumidors i sobretot davant de l'administració, que d'alguna manera és qui ha de donar viabilitat a les diferents tasques que desenvolupeu. Així que moltes gràcies i aquí acabem. Si voleu afegir o fer algun comentari final, us deixo els micròfons. I si no, espero que ens retrobem en un altre moment. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu a tu, gràcies.